Hola, bona vesprada. Anem a practicar els alumnes i alumnes de tercer la cançó més divertida. Primer, les posicions de la flauta. Sol, la, si, que ja les coneguem. I la nova seria el reagut, que és el segon ditet i per darrere sense tapar el foradet. ¿Vale? Repetís. Sol, la, si, que són les que ja coneixem, i el reagut, que és amb el foradet de darrere destapat. Vale, primer fragment seria si, la, sol, la, si, si, si. Torna a tocar. Si, la, sol, la, si, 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 i de nou, si, la, sol, la, si, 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 i ara sonaria aixina. Torne a fer. I torne. Continuem. La, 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 si, re, re. Repetís. La, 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 si, re, re. La, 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 si, re, re. I ara sona. Torne. I torne. I ara la primera part i la segona seria si, la, sol, la, si, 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 la, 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 si, re, re. Torne. Si, la, sol, la, si, si, si. La, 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 si, re, re. I sonaria. A veure que m'apropo un poquet. Repetís. Continuem. Segona línia. Si, la, sol, la, si, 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 que és igual que al principi. Repetís. Si, la, sol, la, si, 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 sona. Torne. I torne. I continue, que canvia només un poquet el final. La, la, si, la, sol. Repetís. La, la,
si, la, sol. Y repetís. La, la, si, la, sol. Y soná. Uno y dos. Repetís. Uno y dos. Y repetís. Uno y dos. Y ahora me apropiamé para tocarla toda la segunda filera sencera. Repetís. Y por último. Uno y dos. Y la última frase, que es el tercer renglón, ¿vale? Que es, si, la, sol, sol, la, si, la, si, la, sol. Vaig a hacer un trocet més xicotet. Si, la, sol, sol, la, si, fins ahí. Si, la, sol, sol, la, si. Y ahora sonaría. Torne. Y para acabar, si, si, la, si, la, sol, torne, si, la, si, la, sol, y torne. Si, la, si, la, sol. Y sonaría. Repetís. Y ahora, tota sencera, la tercera línea. Vale, y ahora la última sencera. Completo. Desde el principio. 1, 2, 3 y 4. Si, la, sol, la, si, la, si, re,
Si, la, sol, la. Si, la, si, la, sol. Uno y dos. Si, la, sol, sol, la, si, la, si, la, sol. De nou. Ahora la més propet. Si, la, sol, la, si, la, si, re, si, la, sol, la, si, la, si, la, sol, uno y dos. Si, la, sol, sol, la, si, la, si, la, sol. Y ahora aneu a escoltarla sencera, espallet, vinga. Un, dos, tres, cuatro. Y ahora anem a escoltarla sencera, espallet. Un, dos, tres, cuatro. Recordeu sempre que tenim que tindre la mà esquerra dalt i la mà dreta baix. La ficarem ahí, la subjectarem perquè quan fem el reagut no caiga la flauta, ¿vale? Ara amb l'acompanyament.